Gràcies. Bueno, pues, bona tarda. Gràcies a tots i a totes les que esteu davant d'un ordinador o davant d'un mòbil, com és el meu cas. Moltes gràcies per participar en aquest webinar organitzat per la Fundació Nous Horitzons, la fundació de, lligada a, abans a Iniciativa i ara als Comuns, aquí a Catalunya, i membre de del GEF, que és la Green European Foundation, que és la fundació verd europea que agrupa totes les fundacions dels diferents estats de la Unió Europea i fins i tot fora de la Unió Europea. Abans de res, aquest webinar serà en català o castellà. Cada ponent escollirà la seva llengua vehicular amb aquest webinar, però hi ha una traducció paral·lela, simultània, en anglès, que la teniu al vostre abast, per facilitar que aquelles persones o el català o el castellà us pugueu seguir les intervencions. Com sabeu, el tema que tractarem és el del títol, el tema de la nova política alimentària, en aquest cas centrada en l'àrea metropolitana de Barcelona, i és un webinar que estem organitzant amb el sí d'un projecte transnacional europeu, amb el qual participa, lògicament, la Fundació Nous Horitzons, que està dintre del programa d'activitats transnacionals amb el recolzament de la Green European Foundation. Aquest és un projecte que fa dos anys que amb el qual estem treballant, que el seu títol és Cities as a Place of Hope, ciutats com el lloc d'esperança, que vol treballar tota la qüestió de les polítiques de tots els aspectes de la nostra societat, amb el qual ciutats, villes, pobles s'estan tirant endavant amb participació de les forces verdes, a vegades des del govern, a vegades des de l'oposició i a vegades sense estar a l'Ajuntament, però polítiques que van amb la línia treballant els aspectes que per a l'ideari verd, per a l'ideari ecologista, que no només és patrimoni dels partits verds, com bé sabeu, s'estan desenvolupant molts cops contra o completament, diguéssim, amb una línia diferenciada del que els governs regionals, en alguns casos, i amb els altres, els governs nacionals estan tirant endavant. El cas més paradigmàtic és que la majoria de les ciutats estan traient els cotxes del seu, diguéssim, tro imperial, com amb amo i senyor de les nostres ciutats, mentre hi ha molts governs regionals i nacionals que encara estan apostant per més carreteres, més facilitats de tot tipus fiscals, econòmiques i socials cap al cotxe, però hi ha altres moltes i una d'elles, òbviament, és aquest tema de l'alimentació, que justament aquest any, i els ponents ho explicaran, s'està treballant des de fa molt de temps a l'àrea metropolitana i aquest any amb una especial intensitat des de la ciutat de Barcelona i d'Arc. Amb l'estructura de l'acte, com crec que tothom haurà vist per la informació que us hem passat, és que de seguida jo donaré la paraula a Susanne Rieger. Ella és la co-chair o co-coordinadora de la Fundació Green European Foundation. I posteriorment ens acompanyaran l'Idon Martran de l'Ajuntament de Barcelona, del comissariat sobre la capitalitat de l'alimentació sostenible que la ciutat de Barcelona, la ciutat condal, té aquest any 2021. Parlarà també Anna Martín, que és la tinenta d'alcalde d'Agricultura i altres temes de la ciutat del Prat, dins de l'àrea metropolitana, i finalment ens acompanyarà i també parlarà en Gemma Francesc, que és des de fa uns anys la gerenta del Parc Agrari del Baix Llobregat. A continuació hi haurà un torn de 10-15 minuts per totes les preguntes i contestes que pugueu tenir i que les persones que ens acompanyen podran contestar. Jo, sense més, perquè jo no soc en cap cas la persona important, és el de Susanne Rieger, li dono la paraula. Susanne, whenever you want. Muchas gracias, Sergi. Yo también sigo en castellano para daros las, antes de todo, las bienvenidas de parte de la Fundación Verde Europea. Estoy muy feliz que tenemos este tema hoy aquí y gracias a todo, primera parte, a la Fundación Nous Horitzons de organizarlo, este evento, juntos con la Green European Foundation.
Y yo tampoco soy la persona más importante hoy, porque nosotros somos como Jeff, como Green European Foundation, damos el marco de todo esto que hacemos hoy, pero quiero perder algunos momentos para decirle un poco qué hacemos y por qué lo hacemos. Que la idea de la Fundación Verde Europeo es que utilizamos y recibimos dinero de parte del Parlamento Europeo para transmitir temas europeos o temas que son importantes en Europa y iniciar discursos, debates sobre temas que son importantes en Europa. Claramente, como Fundación de los Verdes, nuestro enfoque son temas verdes, sociales, sostenibles, donde podemos ver y donde podemos desarrollar juntos ideas que nos salva nuestro planeta y donde podemos participar como ciudadanos. Esto no hacemos nosotros como organización desde Bruselas, no, hacemos en cooperación con las fundaciones verdes nacionales, y en este caso la Fundación Nous Horizons, con que trabajamos en proyectos como esto, pero también estamos trabajando y ofrecemos revistas, cursos online, formación capacidades que hay, desarrollar capacidades en diferentes aspectos. Sergi ha dicho que esto es un proyecto transnacional, porque el más importante para nosotros es el discurso en Europa y buscarlo, cómo podemos buscar elementos o ideas transversales que pueden ser innovadores, pero también animar a un debate. Porque se ve, cuando hablamos de los verdes en Europa, se habla de la ola verde que ha llegado y esperemos que llegue aún más en el norte, pero también está aquí en el sur. Y ahí es importante que nos buscamos las posibilidades de formar los debates verdes y darle un empujón en esta manera. En este proyecto de las ciudades, lugares de la esperanza, participan 8 fundaciones de diferentes países. Y con la idea de verdad de buscar un tema donde los verdes están bastante fuertes y donde tenemos éxito, pero también donde tenemos la posibilidad de influir al nivel de los ciudadanos, donde hay también la relación muy claramente con los ciudadanos. Y esto es un tema para mí, yo pienso que es uno de los temas hoy más importantes y cruciales, porque ahí se unen temas de movilidad, de distribución, de clima, de cómo combatir el cambio climático, pero también con los aspectos cómo vivir bien, cómo comer bien, cómo desarrollar nuestra vida en una manera adecuada. Y por eso, gracias a vosotros, a la Nous Horizons, pero también muchas gracias a las ponentes que ahora vienen, que me da aún más placer que es un panel totalmente de mujeres, que eso también es un tema que a la Green European Foundation interesa mucho, de promover y de entrar en estos temas de feminismo y ecofeminismo, pero también de saberlo que vosotros sois ponentes muy importantes y muy, con mucha sensibilidad por vuestro tema. Adelante y disfrutar de este debate. Muchas gracias, Susanne, por tus palabras. Y antes de dar la palabra a la primera ponente, a Lidón Martrat, quiero darle las gracias especialmente a las personas que han hecho posible este evento, porque sin ellas imposible, que siempre son las personas que están detrás y que muchas veces no se las ven, y cuando los eventos son en vivo y en directo, aunque espero que això canvie en un futur immediat, que són en Santa Cruz, ella és la responsable de la Fundació Nous Horitzons, i en Jaume Riera, que és la persona que està fent l'esforç important, perquè em dono compte que estem parlant molt ràpid, que és en Jaume Riera, a l'esforç de traduir. Perdona, Jaume, moltes gràcies. Jo, sense més, li dono la paraula a Lidón Martrat, que és membre del comissariat de la ciutat de Barcelona per la capitalitat de l'alimentació sostenible de Barcelona. Lidón, quan vulguis. Gràcies, Sergi.
Bueno, gracias. Yo voy a hacer la intervención en castellano para facilitar también la traducción y todo esto. Bueno, gracias por invitarnos, por estar aquí. La verdad es que es muy enriquecedor poder, bueno, no solo compartir la experiencia, que pensamos que nos gusta compartirla porque creemos que es interesante, pero también para nutrirnos, ¿no?, con el resto de experiencias y visiones sobre este tema, en este caso la sostenibilidad alimentaria, ¿no? El proyecto de Barcelona, Capital Mundial de la Alimentación Sostenible, surgió, bueno, de hecho el origen es que Barcelona desde el 2015 forma parte de las ciudades signatarias del Pacto de Milán, del cual forman parte más de 200 ciudades alrededor del mundo que se han comprometido firmando este pacto con la promoción de políticas alimentarias urbanas sostenibles. Y Barcelona, desde el 2015 que firmó este pacto, vino desarrollando una estrategia para impulsar las políticas alimentarias urbanas, que en sí las competencias que tenemos las ciudades son limitadas, pero Barcelona sí que tiene incumbencia en este tema, aunque no tenga todas las competencias, y por eso cuenta con un comisionado específico que, en el marco además de ser comisionado de economía social, tiene en su título también las políticas alimentarias, ¿no? Fruto de este trabajo de querer impulsar, en el 2018 se optó a tener la capitalidad del Pacto de Milán, y nos fue concedida para este año 2021. Lo cual quiere decir que este año vamos a albergar la cumbre de ciudades del Pacto de Milán el mes de octubre. Pero el proyecto de la Capital Mundial de la Alimentación Sostenible se construye alrededor de esta cumbre, ¿no?, de ganar la candidatura para ser capital de las ciudades del Pacto de Milán, pero se le quiso dar como un impulso, una visión global desde la ciudad de Barcelona, de decir, bueno, de aprovechar este año de la capitalidad para poner las políticas alimentarias en el centro del debate político, en el centro de las políticas, y darles un peso específico en las políticas globales municipales, ¿no? Pensamos que la alimentación, y más con la pandemia pasada lo hemos vivido, se sitúa al centro de la emergencia climática, ¿no? Y las políticas alimentarias, en este caso, desde la ciudad de Barcelona, pues las vemos como claves, ¿no? Ahora os explicaré un poco la visión del proyecto que va por aquí en uno de sus ejes principales, ¿no? La alimentación en el centro de la crisis climática y como oportunidad para hacer frente a esta crisis climática. Entonces, con el motivo de albergar esta cumbre, hemos generado o construido este proyecto, que lo que quiere es, además de durante todo el año, celebrar acciones, actividades relacionadas con la alimentación sostenible, con una programación de actividades durante todo el año, y además de, en el mes de octubre, poner el foco importante de este año con la celebración del Foro de Ciudades, de la Cumbre de Ciudades del Pacto de Milán, y en el mismo octubre también, alrededor del 16 de octubre, el Día Mundial de la Alimentación, celebrar la Semana Mundial, la Semana Ciudadana de la Alimentación Sostenible, y con actuaciones también importantes para el sector empresarial y económico alrededor del Gastronomic Forum, que también se va a celebrar del 18 al 20, ¿no? Además, se quiere aprovechar todo este año para, aprovechando que la alimentación la ponemos en el centro de la agenda política y también de la agenda mediática, a impulsar políticas alimentarias urbanas, proyectos de políticas alimentarias urbanas de largo recorrido, ¿no? De este proyecto de la capitalidad, ¿no? La programación de eventos durante todo el año, el Foro de Ciudades, la Semana Ciudadana de la Alimentación Sostenible, el Gastronomic Forum y las políticas alimentarias, que para nosotros es lo más importante, el legado que va de, ¿no?, este momento de poder situar en el centro las políticas alimentarias de cara a futuro, ¿no? Entonces paso a relatar un poco la visión. La visión del proyecto de la Capital Mundial de Alimentación Sostenible tiene básicamente que ver con tres ejes, ¿no? La alimentación en el centro de la emergencia climática y como gran oportunidad para hacer frente a esta emergencia climática a través de la,
de la promoción de un sistema alimentario, de una producción, distribución y consumo de alimentos más sostenible, basado en una producción ecológica, en una producción de, en un consumo de productos de proximidad, de circuito corto, ¿no? Y con también la lucha contra el desperdicio alimentario en el centro, ¿no? El segundo eje de la visión, y por la cual hacemos este proyecto, es la alimentación y el sistema alimentario como una oportunidad económica, para, sobre todo, una de las valuas más débiles de la cadena alimentaria, que es la pequeña y mediana agricultura, ¿no? El pequeño y mediano campesinado, pagesía, que decimos en catalán, ¿no? Que es la que se encuentra, como digo, en una de las situaciones más delicadas y que está en una situación realmente difícil para sobrevivir económicamente, ¿no? Sufrimos desaparición de este tipo de agricultura pequeña y mediana, y además en este marco la producción ecológica tiene un gran margen de desarrollo y recorrido en Cataluña, que también queremos potenciar. En este segundo eje, oportunidad económica para el mundo de la producción, pero también para nuestro comercio, para nuestra restauración alimentaria, en especial los mercados municipales, ¿no? que tienen la oportunidad de ofrecer como valor añadido a grandes superficies o canales más masificados y clásicos de distribución, dar como valor añadido ese producto de proximidad, ese producto ecológico, ese producto fresco, que en las últimas encuestas del Omnibus nos dicen que la ciudadanía pide cada vez más, ¿no? Pero que eso a veces no se traduce en opciones de consumo reales y que mucho tiene que ver con la asequibilidad y la opción de tener acceso a esos alimentos. Una oportunidad económica también de ofrecer una alimentación sostenible para las personas en situación de mayor vulnerabilidad, ¿no? El derecho a la alimentación adecuada es el derecho a una alimentación sostenible, a una alimentación saludable, a una alimentación adecuada culturalmente, no solo suficiente y nutritiva, sino también adecuada y sostenible, ¿no? Y el tercer eje de la visión es la promoción de dietas saludables y sostenibles para toda la ciudadanía, ¿no? El tema de la alimentación, la salud vinculada a las desigualdades es un tema crucial y aquí, por ejemplo, vemos como una oportunidad el estímulo de políticas de compra pública alimentaria que puedan fomentar en la restauración colectiva, como los comedores escolares, como los hospitales, pueda ser un motor de fomento de estas dietas saludables y sostenibles, ¿no? Y en ello estamos trabajando. Luego os daré una pincelada de los proyectos estratégicos en este sentido, ¿no? Entonces, con estos tres ejes de visión del proyecto, también hemos trabajado en lo que es intentar dar un marco conceptual y de visión de lo que entendemos por la alimentación sostenible, ¿no? Estamos hablando, hemos estado también, ponemos a disposición, hemos trabajado con experta en políticas alimentarias urbanas de la Universidad de Barcelona, el manual de ciudades sobre alimentación sostenible, donde basamos la alimentación sostenible sobre todo en nueve principios que se basan en tres grandes conceptos, ¿no? La alimentación sostenible es aquella que es buena para las personas, buena para el planeta y buena para los territorios, ¿no? Buena para las personas, salud, buena para el planeta, sostenibilidad y buena para los territorios, dinamización económica local de nuestra agricultura, de nuestro comercio alimentario, ¿no? Con esos tres ejes, en este manual definimos los nueve principios de la alimentación sostenible, ¿no? Que tiene que ver con una alimentación basándose en estos tres grandes ejes de proximidad, de temporada, ecológica, con sistemas territorializados de distribución de alimentos, que garanticen unos medios de vida adecuados para las personas que producen estos alimentos y un precio asequible de estos alimentos, de los alimentos de calidad para todas las personas, ¿no? Y que esos alimentos ecológicos y de proximidad que son los mejores para el planeta a nivel de sostenibilidad sean también los más asequibles, que ahora mismo no lo son para la mayoría de la ciudadanía, ¿no? Entonces, ¿qué vamos a hacer, ¿no? Porque este marco conceptual, y creo que ya me debe quedar poco tiempo, pero en resumen, ya os he dicho que de cara a este año 2021 lo que vamos a hacer es estos tres grandes ejes, ¿no? La programación de actividades. Yo os invito a visitar la web alimentaciónsostenible.barcelona, donde veis toda la agenda de actividades, toda la programación que vamos a hacer este año.
la cumbre, la Semana de la Alimentación Sostenible, que tendréis toda la información. Será el gran evento dedicado a la ciudadanía para el que hemos contratado un comisariado artístico, y la ciudad del 15 al 24 de octubre va a estar, no se va a hablar de otra cosa, esperamos, que de la alimentación sostenible. Vamos a inundar el centro de Barcelona con actividades, con carteles, con opciones de talleres para, toda la, para todas las edades y condiciones, con mesas redondas más especializadas para la gente que quiera profundizar más. Eso lo podéis seguir en la agenda, pero a largo recorrido, ¿no? ¿Qué grandes, así, una pincelada súper rápida de los grandes proyectos de políticas alimentarias? En el ayuntamiento lo primero que hicimos cuando empezamos a articular este proyecto es articular en todas las áreas municipales qué se estaba haciendo, ¿no? Conscientes de que nosotros visualizamos las políticas alimentarias como unas políticas absolutamente transversales, ¿no? Desde el área de salud del ayuntamiento, desde el área de ecología urbana, desde todas las áreas se trabaja alimentación, desde el área de educación con los comedores escolares, la educación alimentaria. Entonces, trabajamos con todas las áreas para primero identificar aquellos proyectos relacionados con la alimentación que está trabajando cada área y ver de qué manera los podíamos trabajar para darles este enfoque y alinear a todas las áreas del ayuntamiento alrededor del concepto de alimentación sostenible que os acabo de comentar, y luego identificar 4 o 5 proyectos estratégicos que son los que queremos impulsar como área de políticas alimentarias y con todo el resto de áreas del ayuntamiento, ¿no? Y básicamente definimos varios ejes de trabajo. Perdón, ya voy más despacio. He notado que se me acababa el tiempo y he empezado a correr, lo siento. Varios ejes de trabajo, decía, de las políticas alimentarias, ¿no? Uno, la promoción de dietas sostenibles y saludables. Aquí hay toda una serie de proyectos relacionados, en primer lugar, con la educación alimentaria, trabajo de acompañamiento a los centros educativos, al profesorado de Barcelona, a través del área de escuelas más sostenibles del Ayuntamiento de Barcelona, para introducir la alimentación sostenible en los currículums educativos. Hemos generado recursos, hemos generado guías, acompañamiento al profesorado, formaciones, etc. Proyectos de compra pública, acompañamiento a los comedores escolares en la transformación hacia modelos de comedores más saludables y sostenibles. Hemos empezado este año con una prueba piloto y esto continuará implantándose, esperemos, en este año y el que viene en todas las escuelas de Barcelona. Luego estamos trabajando en la modificación de la instrucción de compra pública alimentaria que tenemos como ayuntamiento desde el 2015, introduciendo criterios de proximidad de alimentación ecológica que serán de obligado cumplimiento para todas aquellas áreas del Ayuntamiento de Barcelona que tengan que hacer compras alimentarias. Un segundo eje que tiene que ver con la comercialización y distribución de alimentos. Barcelona básicamente es una ciudad consumidora de alimentos, ¿no? Tenemos como ciudad, ¿no? Entonces, todos aquellos proyectos que promuevan la distribución y la oferta en los comercios y en los mercados municipales de Barcelona de productos de proximidad, ecológicos y de circuito corto de comercialización, quiere decir de venta directa del campesino a los minoristas en este caso, es un eje en el que estamos trabajando muy fuertemente, ¿no? Tenemos proyectos como el Centro de Intercambio de Centro Logístico de Intercambio de Productos de Proximidad, que estamos trabajando con la Unión de Pagesos. También con Mercabarna trabajando la presencia de cooperativas de productores en la nave del Biomarket, ¿no? Intentando trabajar en alianza con los productores en el estímulo de estos proyectos y paralelamente, donde nosotros más directamente tenemos competencia, que son los mercados municipales. Pasado en rueda de prensa de llamado Comercius Ver con los mercados municipales en que estamos señalizando y promoviendo entre los paradistas de los mercados municipales la oferta, la mayor oferta de este tipo de productos con estos tres ejes, ¿no? Productos de proximidad, ecológicos y de circuito corto. Estamos facilitando vías de abastecimiento para los paradistas y señalizando aquellos que superen un umbral de porcentaje de este tipo de productos. Luego, un eje de trabajo así, muy rápidamente, llamamos de promoción de la transición agroecológica en la ciudad, que tiene que ver con fomentar centros de referencia agroecológicas en la ciudad, ¿no? Tenemos la finca de Agrovallbona, de Cancalopa, como centros de referencia de producción en la ciudad, que no se trata
de que sean centros de producción, obviamente, sino luego tenemos, o sea, luego os hablaré del alcance metropolitano del proyecto, porque no podemos hablar de políticas alimentarias sin Lidon, darles un carácter Lidon, metropolitano, Lidon, lógicamente. Lidon, sí. perdona, 3 minutos. Acabo. Perdona, no, 3 minutos. Perfecto. Gracias. Muy bien. Ya, es lo que necesito, ya estoy. Proyectos de coger estos centros de referencia que tenemos en la ciudad y convertirlos en eso, en espacios de referencia para, a través también de toda la red de huertos municipales, huertos urbanos, huertos comunitarios, como centros de acercamiento de la ciudadanía urbana, ¿no?, a la producción de alimentos, al valor que tiene la producción de alimentos y como un acercamiento de lo urbano a lo rural, ¿no?, y de empezar a tender puentes a través de estos espacios y también a través del resto de proyectos que tenemos de acercar el circuito corto a la ciudadanía, ¿no?, de que la ciudad deje de dar la espalda a su pues eso, al parque agrario, a su cinturón metropolitano y los parques agrarios que hay más allá del parque agrario y también en la región metropolitana de Barcelona, y acercar a la ciudadanía a la producción de alimentos y a la importancia y al valor del mundo rural como garantes no solo de una alimentación sana y saludable y sostenible para toda la ciudadanía, sino también de la conservación de nuestra biodiversidad y del mundo rural. Y aquí acabo, yo creo que luego ya si hay preguntas o intervenciones estaré encantada. Muchísimas gracias, Lidón, de verdad, perdona que te haya dicho eso. Si ya da un poco de yuyu, un poco de corte hacer esto en público cuando tienes que hacerlo así, pero bueno, es que si no, nos vamos de tiempo, pero siempre. Muchas gracias por tu intervención y yo creo seguro que van a haber preguntas, y lo que está claro es que hay que estar en octubre en Barcelona, ¿no? Si no, uno se pierde muchas cosas. Y con suerte, vamos, nos tiene que ir muy mal para que no se puedan hacer muchas cosas por esta dichosa pandemia. Yo sense més, li dono passaria la paraula a Anna Martín. Anna Martín és la tinenta d'alcalde, com he dit abans, de l'Ajuntament del Prat, entre altres temes de medi ambient, inclosa l'agricultura, lògicament. A Anna Martín jo li agraeixo molt, perquè lògicament li vaig demanar que pogués participar, li vam demanar en nom de la Fundació que pogués participar en aquest acte d'avui fa molt de temps, i en aquell moment el soroll de l'aeroport no era tan gran com és ara, malauradament, però ja ha trobat un forat amb la seva agenda que ja de normal està carregada, ara més amb aquesta, no vull posar un adjectiu, però tots ho podeu imaginar, proposta que està sobre la taula no només del Prat, no només del Parc Agrari, no només d'Espais Naturals, sinó de tota Catalunya, de tota Espanya, de fet, de tota Europa. Anna, sense més, et dono la paraula. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I jo la veritat és que us dono les gràcies a vosaltres per haver-me convidat, perquè a vegades també va bé sortir de la voràgine, de l'agenda que et marquen possiblement els mitjans i tu marca també altres prioritats, i tenir un espai de reflexió, de poder compartir experiències justament amb la capitalitat i amb el Parc Agrari, per mi és una sort, perquè a més són dos projectes, bueno, el Parc Agrari, una relació extraordinària des de fa molts anys, perquè en el nostre territori tenim Parc Agrari, i per suposat amb la capitalitat, amb la que també estem treballant, perquè aquesta lògica metropolitana, que la capitalitat impregni no solament Barcelona, sinó també els municipis, estem aquí, per tant, jo crec que aturar-nos un moment i parlar de polítiques alimentàries també és parlar de futur, és parlar d'emergència climàtica, i també crec que és defensar no l'ampliació de l'aeroport, que al cap i a la fi és el mantra que portem a l'Ajuntament del Prat i també altres administracions, intentar ficar aquest discurs. I bueno, el moment és complicat, però si més no, jo agraeixo molt tenir un moment per aturar-nos, sortir a lo millor d'aquesta voràgine de l'aeroport i parlar de polítiques alimentàries, que crec que tenen molt a veure. Per suposat, jo sobretot em centraré en les polítiques locals que fem des de l'àmbit de l'Ajuntament. Clarament estan connectades amb el que avui sortiran, i de ben segur que en altres preguntes, en la part de debat, també podrem aprofundir en molts dels projectes que duem a terme, però abans m'agradaria situar què és el Prat i on estem, el Prat de Llobregat. Som un municipi de 65.000 habitants que es troba en la comarca del Baix Llobregat, que està dins de l'àrea metropolitana d'aquesta primera corona i, per tant, amb una proximitat molt gran amb Barcelona. Estem delimitats
per grans infraestructures com el port i l'aeroport, que trinxen el nostre territori, però també m'agrada reivindicar que estem envoltats d'espais naturals, estem envoltats d'un parc agrari meravellós i estem envoltats també d'una xarxa Natura 2000 i, per tant, espais protegits a nivell europeu, també d'un riu que marca i d'una platja que marca tota la nostra delimitació. Però també m'agrada parlar, perquè crec que aquestes infraestructures verdes, que són les bones, com dic jo, marquen una estratègia i sobretot un posicionament de ciutat en la defensa del territori, en la defensa de l'agricultura de proximitat i sobretot una relació directa que passa al Prat, que és que l'agricultura i el medi ambient s'interrelacionen en alguns espais, generant, per tant, una agricultura sostenible, de proximitat i, per tant, saludable. I sobretot perquè crec que després la Gemma Francesc entrarà en més detall, la importància de tenir un parc agrari al nostre territori ens fa també la possibilitat de treballar amb la ciutadania, la importància del producte de proximitat i crec que amb la pandèmia, malauradament, s'ha ficat amb l'agenda política de lo important que era tenir el teu abast un agricultor que tenia tenda o que tenia un mercat de pagès i, per tant, aquesta proximitat crec que ens ha fet reflexionar molt i amb la pagesia ho hem pogut parlar de com molta gent s'ha adreçat al pagès en plena emergència de la pandèmia. Si més no, jo em centraré en projectes que van des de lo més macro fins a lo més micro, però crec que, no, que com a Ajuntament una de les coses que fem, primer de tot, és el suport a la pagesia. És a dir, sense la pagesia no es pot produir producte local i, per tant, nosaltres el suport el fem cap a la pròpia producció d'aquests pagesos, com també del bon funcionament de les infraestructures hídriques i de camins. És a dir, fem un treball molt exhaustiu amb ell per la millora d'aquestes infraestructures que són necessàries pel bon funcionament del seu treball, que és abastir de producte a tota la ciutadania. Cal dir que tota la producció agrària abasteix a l'àrea metropolitana, però segurament també a gran part del país. I, per suposat, aquesta ajuda també la materialitzem amb tenim una cooperativa agrícola al Prat, en què portem donant un suport extra durant els últims anys d'un conveni anual d'uns 100.000 euros l'any, amb la voluntat de sanejar aquesta gestió interna i, però sobretot, impulsar la producció i venda de productes locals al Mercabarna. També en aquesta lògica d'aquests grans mercats que són els que distribueixen a la resta de ciutats i de com és el Mercabarna, que és una gran infraestructura en aquest cas, que ells puguin vendre el seu producte de proximitat perquè és més saludable i perquè el fan a un quilòmetre i pots tenir fruita, hortalisses fresques en un moment. I, per tant, s'ha de dir que aquest suport que fem des de l'Ajuntament està donant els seus fruits d'una cooperativa que tenia 5-6 socis, actualment són més de 40 en aquests 3 anys, estan fent una feina espectacular i sobretot de treball i de sensibilització a la ciutadania de la importància i també amb una lògica econòmica cooperativista i no pot ser tan capitalista com a lo millor podríem parlar d'aquesta globalització i d'aquests canals d'alimentació que estan trencats i que cal tornar a abordar. Continuem aquest suport a la pagesia des del 2015, jo crec que el Sergi coneix molt bé aquest projecte, tenim el Mercat de Pagès. El Mercat de Pagès una iniciativa que té l'objectiu de que la nostra pagesia, tant la local com la del parc agrari, puguin vendre de manera directa a la ciutadania els seus productes. I això es fa cada dissabte en una plaça molt cèntrica del Prat i, bueno, i la veritat és que és un èxit total perquè la ciutadania ha trobat un espai on la pagesia del parc agrari de la comarca els hi ven els productes que han collit o aquell matí o el divendres tarda. Per tant, i a més s'ha convertit aquest espai en un espai de sensibilització i de campanyes perquè a través d'aquest espai fem campanyes alimentàries de proximitat, temes de recepta amb producte de temporada. Després hi ha molts col·legis que fan projectes d'educació al voltant de l'agricultura i utilitzen el mercat de pagès per parlar amb la pagesia, per preguntar-los i per fer aquesta relació. I també és una iniciativa totalment consolidada a la nostra ciutat i, a més, molt reivindicada durant la pandèmia. Amb la pandèmia vam ser dels municipis que no vam tancar el mercat de pagès, ens les vam inventar totes perquè tinguessin totes les mesures de seguretat pertinents, però vam reivindicar que la pagesia i el producte de proximitat també, igual que estaven oberts els mercats, era igual d'essencial una cadena de mercats que estava obert com el mercat de pagès. I, per tant, com a Ajuntament vam ficar totes les mesures perquè la pagesia pogués vendre. I la veritat és que vam ser una bona pràctica perquè molts altres ajuntaments que tenien mercat de pagès ens van trucar com ho heu fet, quantes valles heu ficat, però, bueno, i la veritat és que va funcionar i actualment no va deixar mai
de funcionar. Amb aquest foment del consum, perquè ara anem des de la producció, prenem el foment del, del consum, no em puc deixar de parlar del gran treball que s'ha fet al Prat perquè es consumeixi producte de proximitat a través de la nostra restauració. No solament producte local, sinó del parc agrari. És a dir, com hem fet que, que el consum també no solament sigui individual de les famílies, sinó que la pròpia restauració de la ciutat pugui treballar una carta de producte de temporada i del parc agrari al voltant de tots aquests productes. Es diu el Prat de Gustal, és un projecte que el que fa és generar una xarxa de bars i restaurants compromesos amb els productes locals, com la carxofa Prat, el pollastre Pota Brava, però també altres aliments que tenim a la nostra comarca, i el que fem és que hi ha com un segell de qualitat, que aleshores quan tu vas en aquell restaurant saps que el que t'estan posant al plat és de proximitat saludable, i per tant aquesta visió també de la restauració en aquest acompanyament. Clarament, la majoria d'aquells restaurants el que ha passat és que han acabat implicant-se molt més amb els productes de la nostra terra, del parc agrari, per tant han participat en campanyes concretes gastronòmiques que s'ha fet a la ciutat, com el Quinto Tapa de carxofa i pota blava, el març gastronòmic, durant tot un mes es fa tot un tema de gastronomia i menús al voltant d'ús dels nostres tresors, que és la carxofa Prat, a l'espai firal de la Fira Avícola, i aquestes iniciatives han apropat a gran part de la població pratenca al consum i també a conèixer la gran varietat d'hortalisses, fruites i verdures que tenim al nostre territori. Jo crec que el coneixement que a vegades no mirem a la ciutat cap enrere, que és on tenim el nostre parc agrari, crec que això també ens ha fet que molta ciutadania, quan ha conegut que hi ha aquests productes de proximitat, ràpidament ha dit on es pot comprar. I per tant, a través d'espais de difusió, doncs fem difusió del mercat de pagès i d'altres tendes que alguns pagesos tenen tendes locals amb els seus propis productes. I per tant, aquesta unió també de consumeixo i busco on anar a comprar aquests productes que tant m'han agradat i que tenen tant de sabor, que són de proximitat i que són tan saludables. Per tant, aquest vincle restauració i després mercats ens ha funcionat molt, molt bé. Cal dir que la nostra ciutat tenim dos productes locals, que és la carxofa Prat i el pollastre Pota Blava, dels quals també han acabat esdevenint un tret identitari. Al final, com l'alimentació o dos productes es poden convertir en trets identitaris de la nostra ciutat, pel qual ens sentim orgullosos del seu consum i de la seva producció. La carxofa és una verdura emblemàtica del Prat, però també de la comarca. I ens agrada reivindicar que la carxofa es fa al parc agrari, a una zona del Prat, a la zona del Teica i de Sant Boi, i té més de 100 anys d'història i és la reina del Delta, com vivien. I a més es conrea 500 hectàrees al Baix Llobregat. I la veritat és que quan ve aquesta temporada de carxofa, que és sobre el març-abril, es generen un seguit d'activitats i campanyes per promocionar el seu consum i donar-la a conèixer arreu del territori. Es fan carxofades populars, es fan activitats culturals, i hi ha una entitat cultural al Prat que es diu Les Escarxofes, que fan cultura i gastronomia. Es fan xerrades, es fan concursos i sobretot bueno, un hashtag que és Mengem Carxofa. I fins i tot en pandèmia, que és quan ens va agafar el gran moment de producció i de consum de carxofa que ens va agafar el 2020 en plena pandèmia, la ciutadania va respondre amb el hashtag Mengem Carxofa a consumir carxofa a les seves cases, a fer fotos, a fer vídeos. Es van fer molts actes bueno, totalment confinats, on la protagonista de les xarxes socials, a part de dir que estava en una pandèmia, en un tema de salut, era donar suport a la nostra pagesia i consumir un producte nostre com era la carxofa. I s'ha dit que era realment emocionant com el saludable també era consumir aquest producte que tenim tan a prop de casa nostra. I aquest any s'ha de dir que l'àrea metropolitana s'ha implicat a través de la Capitalitat Mundial d'Alimentació Sostenible en aquesta campanya del Prat i Sant Boi, Capitals Mundials de la carxofa, on hem intentat anar més enllà de la comarca, a vegades trencar fronteres al riu, i que als mercats de Barcelona també es fes promoció d'aquest producte que tenim a casa nostra i que és tan saludable des de molts punts de vista. I el mateix succeeix amb el pollastre Pota Blava, que la seva criança és de criança tradicional, a l'aire lliure i amb una alimentació regulada, i té unes propietats culinàries i un sabor realment especial, i tenim un segell de l'IGP, indicador
geogràfica protegida, i els mitjans de desembre es fa una fira avícola on es promociona aquest pollastre, però sobretot hi ha un espai gastronòmic. La gent es va donar a conèixer des de fa molts anys que tenim aquest pollastre i que es pot menjar, i més un pollastre molt saludable, i per tant, bueno, a partir d'aquí també és un producte local de gran qualitat. I continuem amb el consum d'alimentació de proximitat i també ecològic. S'ha de dir que des de l'Ajuntament hem acompanyat algunes iniciatives que ja s'ha comentat la Lidón, de menjadors escolars que han volgut implementar menús saludables amb productes del parc agrari en la seva gestió. I durant el curs passat es va fer una reflexió conjunta de totes les direccions de les escoles bressols al municipi per revisar i unificar menús amb criteris de proximitat, de qualitat de producte, de diversificació per motius de salut i també culturals. A més, participem de manera directa al projecte pilot de l'àrea metropolitana i de la xarxa de menjadors ecològics per intentar aprofundir i acompanyar els centres cap a aquest model alimentari, que alguns centres ja han començat i d'altres estan en procés. I en aquesta línia s'ha de dir que tenim a la nostra ciutat, de qual també tenim molt orgull, una entitat molt potent a nivell estatal, que és Espigoladors. Aquesta entitat que lluita per l'aprofitament dels aliments a través de l'empoderament de les persones en risc d'exclusió d'una manera participada, inclusiva i sostenible. Els seus objectius principals és reduir el malbaratament alimentari, millorar l'accés a una alimentació saludable i adequada i, sobretot, generar noves oportunitats laborals a persones en risc. I a la nostra ciutat té la seva seu i l'Obrador. Aquest també és molt interessant perquè també s'uneix amb el tema de la capitalitat, que és el malbaratament alimentari. Estem a uns nivells als països geogràficament al nord, espectaculars, i quan una fruita o una hortalissa no és bonica pel mercat, es tira, i el que fa aquesta espigula, es fan espigolades prèviament, i amb aquests aliments elaboren marmelades, elaboren cremes i sobretot reivindiquen que aquests aliments continuen sent bons encara que no estiguin brillants, com a vegades el món globalitzat ens diu que han de ser les pomes o les peres. Jo crec que és un projecte realment innovador, i justament amb Espigoladors, que tenen un gran coneixement en tot aquest àmbit, estem elaborant el Pla Estratègic de l'Alimentació Sostenible al Prat, en el marc de la capitalitat. Perquè també, és a dir, Barcelona també ens ha fet pensar que potser era necessari a vegades aturar-nos, perquè al Prat estem fent moltíssimes coses, però calia a vegades ordenar-les, prioritzar-les i sobretot fer una diagnosi de ciutat de tot el que estem fent perquè la nostra ciutadania tingui una alimentació saludable i puguem, i sobretot, reflexionar conjuntament. Vam detectar aquesta necessitat a través de gràcies a la capitalitat, i de ben segur que a l'octubre podem també aprovar aquest Pla Estratègic de l'Alimentació Sostenible al Prat, que ens fa realment il·lusió, perquè crec que també l'objectiu és poder donar resposta als reptes socials i ambientals d'una manera participada que tenim en un futur. Crec que també part de la reflexió que avui farem i que ens portarà la capitalitat és, davant d'una emergència climàtica, quina resposta quan l'alimentació i la producció d'aliments genera les emissions de CO2 tan bèsties, sobretot en la part de la carn, per exemple. I, per tant, jo crec que totes aquestes reflexions també ens les haurem de fer nosaltres. Com deia, l'Ajuntament fa molts anys que treballa en diferents accions que, la veritat, estan molt unides al pacte de Milà, i també participem a la Red de Ciudades per l'Agroecologia, on hem pogut, bueno, conèixer i fer territori amb la resta de ciutats d'Espanya. I, per suposat, també tenim un seguit d'accions que participarem a la ciutat en el marc de la capitalitat. I, per últim, sí que m'agradaria, perquè crec que està d'una manera connectat, sí que m'agradaria parlar d'un projecte estratègic que estem desenvolupant, que té a veure des de la part de l'agricultura, perquè per nosaltres treballar alimentació a nivell local és treballar a agricultura, que és la voluntat de fer un projecte realment interessant, una finca municipal de Can Tudela, amb l'objectiu de desenvolupar un projecte agrícola amb un espai que té unes singularitats, perquè també és xarxa Natura 2000 i és zona CEPA, i per tant la voluntat d'unir medi ambient i agricultura en un únic espai, i generar aquesta zona d'innovació agrícola, de formació i de transferència tecnològica en l'àmbit agrícola. Volem dinamitzar aquesta finca municipal, que té una masia i que també servirà com un espai de relació amb la ciutadania, de generar tallers, de fer sensibilització agrícola a nivell de tots els estaments, és a dir, des d'infància, adolescència, famílies, amb la voluntat de que
de com es gestiona una experiència de gestió d'espai agrícola en espais periurbans protegits, i on tindrem una part de producció agrícola que ho gestionarem amb entitats del tercer sector, venda de productes i agrobotiga a través de la nostra cooperativa agrícola del Prat o d'altres agents que s'hi vulguin involucrar, i sobretot també crear un espai test. És a dir, a la nostra ciutat tenim un cicle formatiu d'agroecologia i volíem donar una oportunitat a aquest jovent que vol treballar a la terra, que tingui la seva experiència en real, laboral i formativa en un espai que puguin gestionar ells. I sobretot crec que una part molt interessant és donar serveis d'extensió agrària a la pagesia del Prat, i aprofitant que tenim una universitat com la UPC, que també fa agrònoms, crec que seria molt interessant aquesta unió. Des de l'Ajuntament creiem que estem en un moment clau de reflexió d'una cadena alimentària que jo crec que està trencada, podríem dir-li així, que genera desigualtats, que genera mala salut a moltes persones. Crec que cal reivindicar un model alimentari sostenible, just i democràtic. I jo crec que des del món local, que som aquesta administració de proximitat, crec que tenim peu a poder acompanyar i a poder fer reflexionar a la ciutadania de la necessitat d'involucrar-nos en tot aquest àmbit. Jo finalitzo, hi ha molts altres projectes que m'he deixat, però bueno, a grans trets he fet una pinzellada del que és a la nostra ciutat, el que és una alimentació sostenible i les polítiques agràries. Gràcies. Gràcies, Anna. Estava a punt de comentar que el temps estava, que ja s'estava escoltant. Moltes gràcies. De totes maneres, sapigueu, tant Lidon com Anna, que ja tenim preguntes que han entrat a la bústia, amb la qual cosa no us escapeu, sisplau, no us escapeu. Jo dic que avui crec que estareu... Perdó, que no em veieu. Tampoc és que us perdeu mucho, però no em veieu. Deia que avui el Jaume Riera s'està guanyant les garrofes fent la traducció, perquè la quantitat d'informació que ha donat la Lidon i ha donat l'Anna ha estat impressionant. Jaume, gràcies. Ara, sense més, com deia, li dono la paraula a una altra dona que ens acompanya avui, a la Gemma Francesc, i ja és, com deia al principi, la gerent del Parc Agrari del Baix Llobregat. I, Gemma, sense més, ara comencen ja els teus 15 minuts. Moltes gràcies. Gemma, el micro. El micro. Ara sí, no? Sí, perfecte. Vale. Doncs el que deia, gràcies per convidar el Consorci del Parc Agrari del Baix Llobregat per explicar-vos la nostra experiència, i el que li deia al Jaume, jo crec que ara ja ho tindràs més fàcil, perquè el que han dit les ponents anteriors també sonaran amb les meves paraules. Per tant, jo crec que també és bo, perquè en principi anem tots o totes bastant alineades. Bé, l'Anna us ha comentat, ja ha fet molta referència al Parc Agrari. De fet, l'Ajuntament del Prat és un dels 14 municipis que s'engloba dintre del Parc Agrari del Baix Llobregat. Important aquí tenir en compte que el Parc Agrari del Baix Llobregat, l'especificitat que té és que és un espai protegit per ús agrícola, i a mi aquest aspecte, i així si voleu després generarem debat, no? És un element que m'agrada molt ressaltar, és a dir, no som un espai natural, sinó que som un espai de producció agrària o protegit per l'activitat agrícola. Aquest és un element que jo crec que també té la seva importància, perquè sobretot, o tal com es defineix, tenim un pla especial, que és una normativa urbanística que està definida per l'àrea metropolitana de Barcelona, per una entitat supramunicipal. Per tant, com a consorci hem de seguir aquestes directrius que ens estableix aquest pla especial, i en certa manera el que ens ve dir aquest pla és que el Parc Agrari del Llobregat, del Baix Llobregat, estarà destinat a producció agrícola. Sobretot és una producció agrícola més enfocada a l'agricultura, és a dir, a horta i fruiters. Ramaderia també es permet, però, per exemple, hi ha una activitat com és el porcí, que suposo que per temes de generació de nitrats, etcètera, no es permet al parc agrari. És una zona, per tant, d'agricultura enfocada a l'activitat professional. És a dir, en principi, qui opera o qui...
o qui genera la seva gran activitat o la seva producció ha de ser un agricultor professional. Per tant, des del Consorci sempre hem posat molt la visió amb aquesta idea de l'agricultura professional. Clar, quan parlem d'agricultura en l'àmbit metropolità i això doncs, una mica a nivell més específic i coses de més la gestió, que jo crec que us parlaré més del tema de la gestió, perquè l'entorn ja, o el context ja us l'han donat les dues anteriors ponents, ens trobem amb dificultats. Quina és la primera? Bé, tradicionalment l'agricultura es veu sempre molt enfocada o bé a les zones rurals o bé a les zones periurbanes. I dic peri amb una mica de connotació perquè també ens ve a donar aquesta idea de marginalitat. Llavors, una de les tasques, i jo crec que aquí des de la gerència del Consorci estem intentant visualitzar i que, per exemple, la capitalitat, etcètera, també ens ha donat, ha ajudat a enfortir aquesta visió, és que l'agricultura també es pot donar en espais urbans. De fet, nosaltres reivindiquem que som ciutat. És a dir, com a espai agrícola, som ciutat. I com a ciutat, així és com tenim una platja, com tenim Collserola, com tenim l'aeroport, com tenim Mercabarna, doncs bé, hi ha un espai doncs, que es dedica a activitat agrícola professional. Val? I per tant té tota una sèrie de condicionants perquè en aquest territori treballen empreses i les empreses agrícoles tenen una sèrie de condicionants. El parc agrari, jo crec que és un exemple, i vosaltres des del Prat, els que esteu o els que viviu al Prat o heu estat dintre de lo que és el projecte del Parc Agrari, en sou partíceps, perquè és un exemple quasi bé que no sé ni com es va donar. Pràcticament diries, ostres, és impossible que a l'any 98, en una zona altament pressionada, amb un valor no agrari enorme, doncs es decidís protegir doncs, aquest territori. El Parc Agrari, com us deia, es crea el 1998, sobretot amb la força de l'Ajuntament del Prat i del Consell Comarcal del Baix Llobregat, i després tenim una entitat supramunicipal que és la Diputació de Barcelona, que també va apostar en el seu dia de forma molt forta, i un sindicat que és la Unió de Pagesos. Aquestes entitats més, actualment 14 municipis de lo que és l'àrea metropolitana, que sense comptar amb Barcelona, pràcticament estem parlant de 800.000 habitants. Més ara, després va entrar el Departament d'Agricultura i actualment, bueno, fa un any, s'ha incorporat l'àrea metropolitana de Barcelona, formen l'anomenat Consorci del Parc Agrari. El Consorci del Parc Agrari, per tant, és l'eina de gestió, és el marc institucional que permet doncs, copsar o aconseguir els objectius que ens hem proposat amb un pla de gestió, que és un full de ruta. És a dir, per tant, nosaltres tenim el pla especial, que és el pla normatiu que et diu el que pots fer i el que no pots fer dintre d'aquest territori. Després tenim el pla de gestió, que és el que a través d'ell el Consorci del Parc Agrari doncs, va establint tota una sèrie d'accions i activitats. Quins són aquests projectes? Penseu que nosaltres, més o menys ara, després d'una... L'estat espanyol, com ja sabeu, va tenir una recessió molt forta al 2008, i això va impactar en totes les administracions públiques. En el cas del Consorci del Parc Agrari, el pressupost es va disminuir pràcticament amb un 50%. A partir del 2010-2011, o una miqueta més tard, comencem una altra vegada a respirar i actualment estem parlant d'1.300.000 euros que es destina doncs, tant a lo que és el personal del Consorci com a activitats de promoció i desenvolupament de l'activitat agrícola. Quines són aquestes activitats que l'Anna també us ha comentat alguna perquè, evidentment, està dintre del paraigües del Consorci? La primera, jo crec que és bàsica i importantíssima, és donar suport a tot el que serien les infraestructures. Parlem d'infraestructures, millora de la xarxa de camins, és a dir, perquè els vehicles puguin passar. Parlem també, sobretot, d'actuacions que fem per la millora de tot el que són els canals de rec i de drenatge. Després, per tant, aquest és un àmbit que ve del pressupost, doncs agafa una bona part i aquest també el fem, com us deia l'Anna, en col·laboració amb els ajuntaments. És a dir, fem tota una sèrie d'acords
per anar millorant doncs, tot el que seria aquest, no? Xarxa viària i xarxa d'aigua, de rec i drenatge cada any. Després tenim també tot un àmbit que seria aquell d'anar seguint l'acompliment de la disciplina urbanística. Nosaltres tenim un servei de vigilància que a més de mirar o de prevenir de possibles robatoris, perquè sabeu, clar, com us deia, 800.000 persones al vell mig d'una zona que en principi, clar, com es veu que és verda, doncs ens pensem que és un parc natural, doncs hi ha molta afluència i amb la pandèmia doncs encara més, no? Llavors, per tant, hi ha robatoris de cap de setmana o de, podríem dir, de persones que volen la carxofa per menjar, però després ja tenim també algun robatori de més professional i això és un gran problema dintre de lo que és la pràctica diària del propi empresari agrari. A mi m'agrada parlar d'empresari no amb el concepte, podríem dir, de capitalisme agressiu, sinó d'una persona que té una empresa i ha de sobreviure amb aquesta empresa. Per tant, tindríem aquest servei de vigilància, que a més també és el que una mica ens detecta aquelles infraccions urbanístiques o de disciplina urbanística que es donen al territori per intentar, doncs, llavors nosaltres fer tota la tramitació, comunicació als ajuntaments, etc. Després tenim un altre bloc que jo crec que és bàsic, que és suport agronòmic. Nosaltres donem un recolzament molt important al que aquí a Catalunya són les associacions de defensa vegetal. Les associacions de defensa vegetal són un element imprescindible. Són unes organitzacions en les que intervenen els pagesos i també dona suport l'administració pública per contractar a enginyers agrònoms perquè els hi facin tot el seguiment del que és control de plagues, etc. A més de control de plagues, doncs, evidentment, també els ajuden, els assessoren doncs, en temes de producció. Nosaltres apostem fortament per aquestes ADBs. Tenim dos associacions de defensa vegetal al Baix Llobregat. De fet, comparteixen l'estructura, comparteixen les instal·lacions amb nosaltres, els hi donem aquest suport i també els hi donem una subvenció de 60.000 euros a cada una. També en fan recerca aplicada i, per tant, com us dic, és un element, són bàsics perquè, a més, juntament amb la universitat, aquest seria un nivell intermig de fer recerca doncs, molt aplicada al territori. A més, també el que donem són unes subvencions per la recuperació de terres. Penso que aquest és un element també important i que el pagès, doncs, no sé, us dic coses molt del dia a dia, però arreglar una parcel·la que està deteriorada, doncs ben bé els hi pot sortir uns 5.000 euros la mitja hectàrea. Per tant, això és un suport que donem molt important també als pagesos. Després aquí tenim un element que podem entrar en discussió, que seria tot el tema de la gestió de la fauna. A l'ocell doncs li agraden les cireres vermelletes i bones i tant com ens agrada a nosaltres, siguin ecològiques, convencionals o integrades. I bé, aquí hi ha un element de conflicte entre, doncs, bueno, entre la gestió agrícola i després doncs, la gestió més de natural, no? És un tema molt complicat, és un tema que el Consorci també per exemple, el Prat de Llobregat, per petició d'alguns municipis, entre ells el Prat, ens van trucar a la porta perquè féssim aquesta gestió. Com us dic, és complicada perquè bé, doncs aquí hem de començar, bueno, en certa manera, a entendre certes realitats. Després tenim un altre bloc, que és el tema de... Fem també analítiques de control d'aigua. Penseu que, evidentment, l'aigua és un element essencial, bàsic, per l'agricultura i també els tècnics del Consorci doncs, fem analítiques anualment. I després participem en alguns projectes europeus, projectes doncs, vinculats amb la universitat, amb l'OPC i altres projectes europeus. Ara en tenim un amb l'àrea metropolitana, etc. Després tindríem tota la vessant de la promoció. Nosaltres tenim un segell en el que és un segell gratuït per als agricultors, que es diu Producte Fresc del Parc Agrari del Baix Llobregat. I a partir d'aquest segell, que no és de qualitat, és un segell en el que et marques simplement que tu produeixes al Parc Agrari del Baix Llobregat, el que fem són activitats diverses, no? Una mica
també en la línia que deia l'Anna, des de promocionar tots els mercats de pagès, com deia l'Anna, el Prat té un mercat de pagès, de tot el que és la part dels mantells, de la decoració d'aquests mercats, ve finançada per el Consorci. També hem fet tota una regulació a nivell que els pagesos que estan dintre d'aquests mercats de pagès siguin pagesos del parc agrari. És a dir, que també ja us dic coses des del dia a dia, que jo crec que també interessen, doncs hi ha friccions, no? Perquè evidentment el consumidor vol diversificació, vol arribar a un lloc i que la parada tingui de tot, i evidentment doncs el pagès del parc agrari produeix 4, 5, 6, 7, 8 variants diferents, i bueno, i aquí també doncs hi ha un element doncs a discutir, a analitzar i a veure com doncs podem anar doncs això, no ser una fruiteria, però poder vendre aquest producte també directament. També participem a nivell de restauració. Des de ja fa molts anys estem en un projecte que es diu Sabors de l'Horta del Baix Llobregat, en tota la comarca del Baix Llobregat. Es va iniciar el 2014, si no m'equivoco, amb dos restaurants que els vam anar a trucar. Participem amb el Consorci de Turisme del Consell Comarcal, i actualment ja pràcticament ja són 60 restaurants que treballen amb nosaltres. També molts d'ells estan dintre del projecte del Prat, perquè són gent doncs molt conscienciada, no? Llavors, al final, són aquests prescriptors amb els que treballem. En què estem treballant? Doncs amb la idea de que el restaurador, o sigui, aquí tenim un gran problema, que és que el restaurador demana poc i que suportin al seu restaurant, no? Llavors, que el pagès no té temps d'anar portant un quilo de tomàquets a un restaurant, un quilo de tomàquets a un altre, etc. Llavors estem intentant, també la Lidona aquí ha parlat del CIAP, del Centre d'Intercanvi de Productes de Proximitat, doncs està parlant de buscar fórmules que permetin doncs aquest circuit curt i permetin doncs eliminar les limitacions que el circuit curt té. Després també doncs, tenim també tota una línia més enfocada a les agrobotigues, i després fem tota una sèrie de, bueno, en totes les fires, etcètera, doncs fem actuacions també de show cooking, etcètera, però també molt, com deia l'Anna, no? Amb els ajuntaments amb els 14 ajuntaments amb els que treballem, doncs anem molt de mà en mà. A nivell de comunicació, quins són els nostres pilars? Doncs van molt relacionats amb el que deia la Lidon. A nosaltres ens agrada remarcar aquesta idea de projecte territorial únic, és a dir, és pràcticament inaudit. Un parc agrari, penseu que en l'àrea metropolitana de Barcelona la superfície agrària és pràcticament testimonial, i el parc agrari és una zona important, són 3.500 hectàrees. Per tant, som un projecte territorial únic en què les administracions públiques juntament amb un sindicat van aconseguir d'una manera bastant inverosímil. Som agricultura, i aquí el que sí que estem, o sigui, la nostra bandera fins ara és potenciar l'agricultura professional, és a dir, que la gent que viu pugui viure del sector amb les seves complementarietats. Som un pulmó verd, és a dir, l'agricultura genera totes unes externalitats positives, però no som espai natural, però sí que tenim aquesta relació, és a dir, evidentment som un espai verd i ample. Som frescor, salut, i aquesta també és una idea que a mi m'agrada molt reivindicar. Penseu que el Parc Agrari del Baix Llobregat no és un productor de cereal, no és un productor de soja, és un productor de, com deia l'Anna, és un productor de carxofa, és un productor de diversos de cirera, és un productor de préssec, és un productor de hortícola, és a dir, de producte final que va directament a la boca de la persona, és a dir, o millor si es transforma, no? Però no té per què transformar-se, en certa manera, perquè ja ens ve directament. Per tant, aquest element l'hem de tenir molt present, perquè estem produint aliment. L'aliment és estratègia, i jo crec que com a país, un país com Catalunya, que és importador de producte alimentari, ha de tenir determinats magatzems distribuïts al llarg del país, i Espanya també. Per tant, el parc agrari
és un d'aquests espais d'emmagatzematge dintre de tot el que seria aquesta lògica de globalització. I després també és un element important que estem parlant d'horta i fruita, per tant va molt vinculada a tot el tema que comentaven abans, no? De la salut. I després som aquesta idea, no? D'àrea metropolitana és l'altre eix que tenim, i quan parlem d'àrea metropolitana, en certa manera el que volem reivindicar és això, no? Que tal i com es té cura de Collserola, tal i com es té cura de la platja, i tothom coneix quins són els requeriments que necessita una platja, que necessita un espai natural, doncs el parc agrari és una infraestructura verda més. Val? I llavors hem de saber quins requeriments necessiten, és a dir, llavors al parlar de requeriments, per exemple, una de les... Gemma, sí. El Sergi, perdona, però en un minut sí. Hauries d'anar, un minut i mig. Sí, perdona, acabo ja, eh? Llavors, de requeriments, el que necessitem és una millora de la xarxa hídrica, per tant, estem demanant a la Generalitat de Catalunya, i crec que ens està fent cas, que millori els canals de reg i els canals de drenatge, tenim un problema d'inundabilitat. I després tenim distorsions, que potser això serà interessant parlar-ho, en el sentit de les contradiccions que ens porta aquest model d'ecologia. No? Estem fomentant la mobilitat dintre del parc agrari, hi ha un gran problema, per exemple, amb les bicicletes. No? Tenim uns conflictes importants amb el tema de bicicletes i després aquests elements, no? de buscar... conèixer els requeriments d'un sector i veure com encaixen, doncs, per exemple, amb la nova ampliació de la zona CEPA, ja no parlo de l'aeroport, ara tenim en marxa una ampliació de la zona CEPA que vindrà al parc agrari i, evidentment, això generarà restriccions i limitacions sobre el sector. I bé, gràcies per... Perdoneu si m'estès molt i he anat molt ràpida, espero que no, Jaume, i gràcies a tots per escoltar-nos. Moltes gràcies a tu, Gemma, que ha estat realment molt, molt, molt interessant. De fet, tenim ja algun comentari que jo agraeixo en nom de la Fundació, però sobretot en nom de les ponents, de felicitar-nos per la jornada. I això és molt interessant i, òbviament, és degut a la qualitat de les aportacions. Jo, sense més, i per intentar més o menys ajustar-nos a l'horari, encara que ja estem una mica fora d'horari, estaríem al torn de preguntes i respostes. Fem una cosa. Gemma, hi ha una per tu, però com tu has acabat, te'n deixo l'última, perquè si no... Ja la primera seria una mica per la Lidón, que li donen la pregunta seria, ens comenten, lògicament, l'Ajuntament de Barcelona té una alcaldessa, té un equip de govern, però aquest tema de l'alimentació, hi ha, quin grau de consens polític hi ha? És un tema que en cas de que, per alguns desitjable, per altres no desitjable, lògicament, que hi hagués un canvi de govern, significaria que desapareixeria, o hi ha una certa unanimitat en quant que el tema de l'alimentació és important i que s'ha de seguir aquest model? Doncs, a veure, clar, una cosa és a nivell polític, aquest compromís polític, i després l'altre és, per mi també té molta importància, els projectes que es deixen en marxa i el consens que aconsegueixes en les gerències, les direccions de les diferents àrees i els equips que han de dur a terme aquests projectes, no? És a dir, actualment jo crec que hi ha... Jo no estic en el nivell polític, tot i que hi treballo molt directament amb el comissionat i soc del seu equip, no? Però jo crec que hi ha bastanta sintonia i consens al voltant de l'alimentació sostenible. Jo crec que part del treball que portem fent aquest darrer any, des del 2019, que estem ja tot l'any passat treballant en el projecte de la capitalitat, ha estat precisament aquest, treballar i generar aquest consens al voltant del concepte de l'alimentació sostenible i què entenem com a alimentació sostenible. I Déu-n'hi-do el que s'ha aconseguit, no? Jo crec que l'alineació a nivell polític i a nivell gerencial segurament no es pot dir que és total, no? Però sí ho és gairebé, en el sentit de que el concepte que estem manegant i com el volem treballar està clar i alineat. Després, a l'hora d'aterrar això en les polítiques concretes, doncs aquí
és on en la feina prima dels diferents projectes del dia a dia i com es concreten, i pot haver potser més debat en algunes línies, no? A nivell, no només, que jo diria que no només són ideològiques o de concepte, que hi pugui haver alguna cosa, sinó també de manera de concretar els projectes i dels... Així és que a cada projecte, no? He dit abans que les polítiques alimentàries són transversals, per tant, impliquen a moltíssims actors, jo diria que gairebé a tots els agents de l'Ajuntament i dels actors amb els que treballem, i posaré com a exemple els mercats, que cadascú després té els seus interessos, les maneres de treballar, és a dir, moltes vegades nosaltres amb el projecte de la capitalitat hem entrat a l'Ajuntament, en molts casos, a canviar visions i projectes de com s'estaven duent els projectes internament, que fa uns anys que es feien d'una manera i hem vingut aquí a transformar, i això és un procés que no es fa en un any ni m'atreviria a dir en dos. En un any hem avançat moltíssim. Poso l'exemple dels mercats municipals, l'Institut Municipal de Mercats, la Federació de Paradistes dels Mercats Municipals, els gremis, no? Quan ens hem posat a detallar el projecte Comerços Verds i a definir quin llindar posàvem de percentatge de productes de proximitat que havies de tenir sent una parada de fruita i verdura o sent una parada de carn, quan hem començat a debatre aquests petits, doncs hem vist que hem hagut de fer, i estem encara, no ho enganyaré, fent molta feina de pedagogia perquè s'entengués el valor i la importància dels productes de proximitat, però és que no hi ha entre els mateixos potser tècnics o persones de l'Institut Municipal de Mercat, sinó els propis gremis, no? I de fruita i verdura, de carnissers, i aleshores... En el detall, hi ha hagut una feina, jo crec que el manual de ciutats i tot el inter, que el manual de ciutats on donem un marc d'alimentació sostenible ens ha servit molt, les formacions internes que hem promogut també, però sobretot el treballar colze a colze a les diferents àrees amb aquests projectes és al final la millor manera d'alinear les visions i de fer que es faci realitat, no? I alguns casos que ho hem aconseguit 100% i d'altres casos que estem en ello, que dirien, i que jo penso que per la complexitat que tot plegat té, cada projecte que estem portant de polítiques alimentàries té una extrema complexitat. Com us podeu imaginar, el Centre d'Intercanvi Alimentari de Proximitat té molta complexitat, el dels mercats també, alinear tota la compra pública de l'Ajuntament també. Jo crec que així com jo crec que els resultats seran molt vàlids, també serà molt vàlid com a resultat tot aquest procés intern que haurem fet. No sé si he respost, però ho he intentat. Gràcies, Lidon. Crec que m'has fet recordar, i suposo perquè comparteixo, aquell proverb, crec que és indi, que diu que si vols anar molt... ràpid, ves sol, però si vols anar sola. Però si vols anar molt lluny, tens que anar acompanyat. Jo crec que les teves paraules estan, diguéssim, reflecteixen molt bé aquesta idea, que crec que és el que marca realment les polítiques, i sobretot en temes, em sembla que ho comentava la Susanne Rieger, tan complexes i que toquen tant ventalls de vectors, d'ítems, de les nostres vides personals i de la societat i del globus. Jo deixaré l'última pregunta per l'Anna, per la regidora, per la tinent d'alcalde. Hi ha una pregunta, Gemma, que de les preguntes que tenim ninguna està adreçada directament a alguna de vosaltres, sinó que són preguntes generals i jo em permeto una mica anar tirant els trets o direccint. És... Què s'entén? Quina és la idea? Ara ho comentava també la Didon, que és un dels temes calents, per dir-ho així, o va a treballar intensament, que és el tema que s'entén per proximitat. La pregunta del company és, bé, el Parc Agrari és una gran experiència, és una bona experiència, però, clar, el Parc Agrari no dona cereal, no dona carn de vedella, no dona altres productes vegetals. Què s'entén i com això s'encaixa, si la visió que hi ha des del Parc Agrari està encaixada amb una visió general de la proximitat a nivell de tota la, diguéssim, de tot el nostre país de Catalunya. No sé si és molt difícil. És difícil de contestar perquè no hi ha resposta. És allò de dir, hay muchas definiciones y todas pueden ser válidas. No hi ha una resposta concreta, és a dir, quan tu mires proximitat i mires els decrets del mapa del Ministeri d'Agricultura
o del Departament d'Agricultura, ara d'Acció Climàtica, no hi ha un marc de referència. O sigui, s'ha volgut, en alguns casos s'ha volgut limitar per quilometratge i s'ha vist que la realitat no acompanya, per això que dius. És a dir, podem dir que la proximitat és el parc agrari, llavors què fem amb tots els productors més de, doncs això, de ramaderia, etcètera, etcètera, que poden haver en l'àmbit Catalunya? O per què no agafem més l'àmbit Espanya? No hi ha una definició concreta. Jo crec que en el tema de la proximitat, o sigui, sí que hi ha molts estudis, i cada vegada n'hi ha més, de que et valoren, o sigui, de que et fan els estudis de la quantitat d'energia que suposa doncs això, no? El comerç internacional d'alimentació, los llamados petroalimentos. No sé si heu escoltat aquest concepte. I en quant a utilització d'energia i utilització d'aigua que està generant en tot el procés distributiu. Llavors, jo crec que al final és aplicar una mica el seny. És a dir, com deia l'Alidón, l'alimentació i la producció agrícola al final ha de permetre, per una banda, entrar dintre de lo que seria ara la idea, no? de la sostenibilitat i de la reducció de l'impacte ambiental que genera la producció, val? Per tant, quan més proper millor. També hi ha una altra pota que per mi és bàsica, i és que aquesta proximitat també ha de ser una proximitat que permeti una qualitat de vida a les persones que hi treballen, és a dir, un sou digne, un sou adequat i una qualitat de vida que tots, entre cometes, una qualitat de vida, hi ha un component més subjectiu, no?, d'això de la qualitat de vida, però que permeti viure, entre cometes, dignament. I llavors jo crec que és encaixar aquests elements. Clar, fa molts anys es parlava del comerç just, no sé si us en recordeu, i ara el comerç just no es parla del comerç just, i el comerç just ve de molts quilòmetres de distància. Llavors, jo crec que al final és una mica doncs, intentar ser una mica coherents amb tots aquells, com deia l'Alidón, no? amb aquells eixos que des de l'administració o des de les empreses es plantegen amb aquest concepte de sostenibilitat. No? Llavors, jo crec que la idea de proximitat ha de ser bé. Intentem fomentar una producció local, intentem fomentar comprar els del costat, sempre que actuïn d'una manera també justa i responsable, perquè a vegades no tot el que és proper és de perquè ser bo, i llavors anem actuant amb totes les complexitats que també deia l'Alidón amb la creació del CIAP i amb la creació de... O sigui, jo crec que estem en un sector i en un àmbit que té moltes complexitats i moltes contradiccions. I és el que us deia abans, per generar una mica de discussió. Tampoc no malinterpreteu quan deia que no érem un espai natural. Evidentment, som un espai verd i és un espai natural, però al final hi ha contradiccions que amb aquest paraigües a vegades de la sostenibilitat, del green, etc., tenim un discurs que és una mica ingenu, perquè al final també tenim, bueno, i s'està veient ara amb les solars, amb on posem les plaques solars, etcètera, etcètera, no? Ara s'està veient, doncs, també moltes contradiccions dintre de lo que seria aquest model sostenible i ecològic. Per tant, jo crec que la proximitat ha de ser un valor, però no ha de ser el principal. Hi ha altres valors que són també molt importants. Per exemple, jo personalment, si em dius si he de comprar cafè, ostres, doncs m'estimo més comprar-lo de comerç just i ajudar doncs, a unes comunitats que pots conèixer encara que et vingui de lluny. Si és veritat, et ve de lluny, això generarà molt CO2 potser, no? També a lo millor amb la millora de l'aviació doncs ens ajudarà a reduir, no? Però estem amb aquests... Bé, són temes que els hem de... Bueno, per mi ja us dic, no sé, potser la resposta és més confosa, però per mi la proximitat, o sigui, el tema dels quilòmetres, crec que definir tant és una equivocació, perquè a vegades l'administració vol ser molt determinista i la realitat va per un altre costat. Llavors hem d'intentar ajudar a que les persones, doncs, al final totes, tinguem una mica de criteri social també, no? I de comunitat.
Gràcies, Gemma. Si la Lidón m'ha fet recordar aquell proverb indi, tu m'has fet recordar allò de por favor, sentido común. Si això és tan... Això... Vull dir, ahir vaig llegir, em sembla que era un diari, diu, no cuinis res o no mengis res que no menjaria la teva àvia. No? Vull dir, que no s'ha de portar, evidentment, i el que t'has dit, els extrems, en principi sempre, i quasi sempre, són dolents. Vull dir, no és el normal i no li podem demanar a la gent, però sí fer servir el sentit comú. I de veritat, també t'agraeixo la teva sinceritat i la teva valentia, perquè no has fet una resposta allò políticament correcta, passo a palabra, quasi, i quedo molt bé, sinó que està molt bé que plantegis que això és el que cada un s'ha de fer i no... cada un i cada una, per moltes iniciatives públiques i socials que hi hagin, al final, qui està davant de la seva butxaca, qui està davant de la seva nevera, qui està davant de la seva botiga, qui està davant de la seva cuina, és un solet o una soleta, i aquí és on has de posar sentit comú, intel·ligència, i no només eslògans d'un cantó o d'un altre, o no només els anuncis que et posen la tele. Jo l'última pregunta seria per l'Anna, ho he dit abans. Ja hi ha una persona que ha fet aquesta pregunta. Jo la tenia amb la recàrrega, per si de cas, que és... Bé, Anna, he fet abans una introducció, bueno, he fet un comentari. No es tractaria de preguntar-te com estan les... no sé, negociacions, taules de treball, posicions, etcètera, sinó una mica com des de l'Ajuntament del Prat es veu aquesta, lligat amb el tema agrícola, podem parlar segurament al final o en un altre moment del tema natural, com es veu aquesta proposta d'ENA, que més enllà de l'impacte ambiental que podria tenir l'ampliació de 500 metres de l'anomenada tercera pista, crec que amb el marc del que estem parlant avui seria aquesta proposta periodística, perquè per el que jo sé no hi ha cap document de dir, bueno, doncs si afectem una hectàrea ho multipliquem per 10 i lògicament és menjar-nos tros o transformar part del parc agrari en part de zones, parc de parc agrari en zones agrari. Anna, són i 26, 4 minuts. Molt ràpida. No? Bueno, clar, per nosaltres estem totalment en contra de l'ampliació de l'aeroport per la destrucció que suposa d'un espai natural protegit, com deia, que és la Ricarda, que és una zona CEPA, xarxa Natura 2000, i a més que res perquè bueno, és una proposta que trenca amb els consensos de l'administració fets fa molts anys, el 94, amb el Pla Delta, on ja es van ficar els límits de l'aeroport. I, per tant, hi havia la pregunta de com es pot conviure el parc agrari amb l'aeroport, doncs com ho estan fent actualment, perquè el territori ja està prou trinxat, ja està poc quadriculat cada una de les infraestructures i el que no podem fer és ampliar-ne cap d'elles. Més que res perquè moltes vegades, i crec que la Gemma Francesa ha parlat molt bé d'aquestes compensacions, les compensacions que es volen fer d'uns espais protegits que són irreemplaçables, que no es poden agafar d'aquí i ficar a un altre lloc perquè hi ha una biodiversitat, perquè hi ha una fauna, perquè hi ha tota una protecció de la biodiversitat, o sigui, són irreemplaçables, el que no pots fer és col·locar suposadament aquesta compensació sobre uns espais agrícoles, que són parc agrari, que són espais de producció agrícola. Per tant, és una proposta, per mi, surrealista, que va molt lluny i que està totalment fora del que està dient Europa, del que estan fent les capitals europees, amb uns models aeroportuaris molt més respectuosos amb el territori, de connectivitat. Per què els tres aeroports que tenim a Catalunya no estan connectats per l'alta velocitat? Potser el que no caldria era concentrar-ho tot a Barcelona i fer que puguin tenir més vols Reus i Girona. És a dir, entenem que hi ha una reflexió. Europa ens està dient que tenim, que hem passat una pandèmia. Bueno, estem en una pandèmia, però continuem tenint una emergència climàtica i aquesta ampliació va totalment fora del Green Recovery i de les polítiques europees verdes que ens estan dient que el que tenim que fer és molta més protecció del territori i moltes més polítiques verdes. A més, sense parlar de que tenim una carta de la Unió Europea del mes de febrer que ens diu que els espais naturals del Delta han tingut una regressió molt gran de la biodiversitat
per les perquè no s'han dut a terme les compensacions de les anteriors ampliacions. Pues, si no s'ha compensat correctament les anteriors compensacions, com comprendràs, no ens creiem que actualment ens diguin que ara sí es faran bé i que no hi haurà cap impacte. El que volen és compensar-ho sobre territori agrícola, per tant, no és viable, és surrealista i va totalment fora del que ens està dient la Unió Europea i del que ens està dient el planeta. Ja no la Unió Europea, que a vegades pot tenir raó, de vegades no, però si no hi ha un planeta que ens està dient SOS, no hi ha planeta B, hem de refer tots els nostres models de consum, i crec que va unit també a l'alimentació, com consumim, d'aquesta proximitat que parlaven, d'aquest àmbit social a l'hora del consumir, però per suposat del transport. Haurem de veure quina utilització fem del transport, perquè molts dels vols es poden fer en tren, molt més sostenibles, molt més verds, i per suposat tenim dos aeroports totalment infravalorats i per tant, bueno, jo crec que tenim una proposta per una banda que és desarrollismo una altra vegada del totxo, sol i playa, o de fer un model de desenvolupament ja no solament aeroportuari, sinó econòmic de país totalment sostenible i per tant no té lògica i no crec que l'aeroport i el parc agrari conviuen com conviuen ara. O sigui, ja està, al mil·límetre. Una modificació més, un centímetre més d'un espai, d'una infraestructura sobre l'altra, perquè l'altre, el parc agrari crec que cal reivindicar que és una infraestructura també, és inviable la seva convivència i per tant seria una destrucció de molts llocs de feina, que a vegades també sol tenir el debat econòmic a la boca, doncs també la pagesia i el parc agrari donen llocs de feina i per suposat no es pot compensar, i a més és irreemplaçable, no es pot compensar una Ricarda, uns espais naturals del Delta, sobre uns altres territoris com si poguessis canviar cromos o un puzzle de lloc d'un espai a l'altre. Això no va així, la biodiversitat no és així i, per suposat, la convivència ja és complicada. Tenim una comarca molt complicada amb la gestió de cada un dels espais i crec que no haurien de ficar a l'interès general d'una infraestructura de transport com l'aeroport, que ja ha tingut ampliacions suficients sobre una infraestructura verda com si fos menor. Crec que avui en dia l'emergència climàtica ens fa que tinguem aquesta mirada més de més sostenibilitat i més verda de manera immediata. Anna, moltes gràcies. Òbviament, jo personalment i crec que ningú de les persones que t'estan escoltant esperava una resposta diferent, però sobretot agrair-te la contundència i els diferents arguments que has donat, perquè crec que, bueno, òbviament, estic totalment d'acord que el xantatge que s'està fent sobre la ciutat del Prat, sobre l'àrea metropolitana, sobre Catalunya, tenint dos aeroports aquí al costat que estan sense fer servir-los, és no sé si només pot passar a Espanya o a Catalunya, però des de luego a molts països de la majoria, jo crec, sincerament, i pel que conec, la majoria dels països d'Europa és que és fora de tot. Escolteu, jo sense més, que ara ja són dos quarts de set, tornar a donar-vos les gràcies a la gent que no us veiem, que no us hem vist, que sou la gent que esteu escoltant, que ens esteu veient, sobretot a les ponents. Crec que ha estat molt interessant i molt enriquidor i engrescador. Òbviament, tenim que tota la gent que pugueu, us convido a que vingueu a l'octubre aquí a l'àrea metropolitana, a Barcelona, a veure el parc agrari, a veure els espais naturals, i a veure la platja, i a veure moltes coses, i jo simplement tornar a donar les gràcies a la Susanne Rieger, a la Lidon, a la Anna i a la Gemma, i òbviament un altre cop a la Sandra, tot ha anat perfecte des del punt de vista tecnològic, com sempre, i al Jaume, que avui dormirà cansat, això segur, perquè ha estat molta informació, molt continguda i molt ràpida. Moltes gràcies a tothom, i des de la Fundació Nous Horitzons i des del Jeff, dintre d'aquest projecte i altres que amb els quals també estem participant, doncs segur que us arribaran convocatòries. Encara suposo que algun tipus webinar, però esperem que de seguida ja al setembre, octubre, novembre ja siguin com a mínim híbrides, amb la qual podem participar-hi. Moltes gràcies. Adéu. Adéu, gràcies.